Bona gent, jove maca! Bueno, 9è capítol. Avui tenim dues noves convidades, l'Aina i l'Emma. Com esteu? Hola. Hola. Encantada d'estar aquí, la veritat. Estic molt contenta. El mate també. Estava molt content, gràcies per fer-me cas abans. Com se't torni a caure el mate, m'enfado. Què? Pregunta. Has respost. Com anem, Esther? Molt bé, gràcies. Hola, Esther. Hola, Esther. Escueta, com sempre, molt bé. Bueno, Però té raó, en veritat. el què? Bueno, De què parlem avui avui? parlarem Gas. de, bueno, dintre de poc... Hòstia. Ostres. Bueno, m'avorria. Detrás del humo no se ve, no se ve. Acerquémonos un poquito que te quiero conocer. Te lo muevo en HD. Un perreo. Ara sí que sí, ja estem en el 9è capítol i avui portem unes convidades molt especials, que són l'Aina i l'Emma, encara que no hi som totes perquè avui han faltat 2 noies de la nostra classe, però bueno, Falta per un. tema de disponibilitat, Ens falta una important. una important, que ja veieu que no està, però bueno, intentarem seguir com puguem, no? Perquè al final és el que hem de fer, perquè se'ns va borrar el podcast que havíem gravat aquest mateix i és el que hem hagut de fer. Però bueno. Sí, totalment d'acord. No, et ve a fer fotos. Ah, vale. Totalment d'acord, però bueno, com esteu, nenes? Ara sí que Què us tal? preguntem. Com esteu? Bé? Molt bé! Què tal? Sí, bé. Molt bé, molt bé. Molt bé, sí. Perdoneu. Tens sort? Sí, estic molt nerviosa. Tu? Què va, tia? Com Perdoneu. has estat No m'ho nerviosa? esperava, Que de tu. raro. Però... Tu? ¿Nerviosa? ¿De qué? En fi. Bueno, ja veieu que avui el plató està una mica diferent, perquè no és rosa, precisament. És lila, perquè avui és el Dia de la Dona. Vale. I estem aquí, 4 dones ben empoderades a venir a parlar de feminisme. De dones Mujeres que empoderades. resuelven. Aquí. Perfecto. Dones que resolen. Resol. Bueno, i què, noies? Podem parlar del reencuentro en aquest cicle que ens vam trobar 6 dones en una classe de 16 individus? Com va ser la primera impressió? Bueno, la nostra primera impressió va ser... Nosaltres ja ens coneixíem Sí. d'abans. O sigui, ja veníem amb la... Bueno, tindrem una altra noia a la classe i en aquest cicle no sabíem si hi hauria molts de nois, o sobretot moltes noies, perquè, no sé, audiovisuals... I... Era com que la gent faria molt d'edició de vídeo i aquestes coses. Arribem a classe i, clar, hi ha 3 altres noies que no coneixem de res, que estan com apartades, arribem tard, òbviament. Vau arribar tard? Sí, vam arribar tard. En sèrio? Sí, jo pensava equivocada de classe. No m'ho puc creure. Quin bon començament. No No, me de recuerdo. hecho creo que vam arribar no tard perquè recordo. estàvem al lavabo, diria. No, vam arribar tard perquè per ens vam los equivocar de nervios. classe i estàvem molt Jo empanades. recordo que hi havia uns que es van equivocar de classe, que van dir tu i tu Això fora. sí, això Què sí. hi éreu? Però, sí, però nosaltres vam arribar tard igual, perquè estàvem tots sentats i només quedaven 2 seients lliures. Pues sort que estaven junts. Sí, sort que estaven... No, jo estava... Bueno, sí, estaven junts, és veritat, si no... I bueno, total. I hi havia... A veure, d'impressió hi havia molt poques nenes, perquè venien d'un batxillerat artístic, on hi havia la majoria de noies, va ser com, bueno, hi ha 4 noies més, no sé si ens portarem totes bé, després, bueno, no sé. Què vas pensar? No, jo és que tampoc, o sigui, no m'imaginava tampoc si hi haurien molts de nois o molts de noies. Però sí que és cert que quan vam arribar, o sigui, la impressió va ser, uau, hi ha molts de nois i... Sí. No, però donava molt bones vibres a tots. Vull dir, siguin nois o noies. No mientes. Bueno, No mientas. al principi, claro, al principi, clar, aquí no mentirem. Al principi vam dir, les vibres dels nois no Sí. estan directament. O sigui, no estaven. Homes que no resolen. Eren homes que no resolien res. I encara, bueno, alguns no resolen. Però, bueno, Bueno, alguns sí. no s'ha de coses. I, clar, vam dir, bueno, potser ens canviem de cicle i tot, perquè... A veure, els que tenim aquí sí, que fan Sí. molt bona Ah, feina. Aquest sí que... Sí, bueno, sí. que perfecte. Aquests sí que resolen, però hi ha uns que no, però bueno, que això a tot arreu. No sé. Pues jo vaig pensar que no ens faríem.
Sí? Mai diria que estaríem aquí 4 persones com nosaltres aquí. Sí, Bueno, però gravant entre, això. entre nosaltres... Jo vaig pensar que amb vosaltres no en parlaria. Jo també. Jo el meu primer dia vaig dir amb la Júlia i la Caral, ho tenia tan clar. Ja ens vas descartar? No, és Tan que- ràpid. Sí, Joder, mira-la. Jo amb tu ja he parlat, facis la sorpresa. Sí, per això. Dic, no, si anava a dir el que em vas dir, però dic, bueno, No cal que ho diguis. per això. Jo vaig dir, no sé com aprovar-me a elles. En plan, Ai, que mona. En sèrio vas pensar això? Sí, en plan, Bueno, no sé. sí, pensava això mentre es mirava així. Per què la seva cara? La meva o la seva? La seva. Perquè la de les dues, perquè, no sé, nosaltres pel matí estaven només la Júlia i la Caral a dalt, perquè tu estaves a baix. I anàvem els I cada homes. matí, amb l'altre Emma, que avui no ha vingut, dèiem, bueno, ara sí, avui sí que ens apropem. A l'hora del descans ens apropem i parem amb elles. Va, avui Sí. sí. I al final no ho feim. Us ho dic en sèrio. Això m'ho has dit tu. Era Ja. cada dia dir... O sigui, era dir, va, avui sí que anem, eh? Va, avui sí. Però és que era com que us veiem tan allà, tan... No sé. Era com... Ja Ai, éreu no sé. amigues, Vosaltres no ho vosaltres. pensàveu? Sí, en plan... D'anar-hi? No me diuen res i jo intento, no sé... No sé, les miro, vosaltres les somrico una mica així, però... éreu amigues ja fetes i vam dir, ja està, o sigui, no podem entrar en un grup tancat de noies que va, no sé. Jo ja vaig dir també pensar... És que crec que tu i jo, no? Sí? Sí, a veure, no sé si amb tu he res de parlar, la Emma segur que ho sap, però bueno, també ho explico per tothom. Va haver-hi un moment en el qual vam sortir a l'hora a les 2:20, vale? Que sortim de classe, i jo i l'Aina estàvem en plan a baix, i li vaig en plan, què tal? Com 3 dies portàvem de classe. I vam parlar com en plan, odiem a tothom. Tipo, era com que ningú ens donava bones vibres, la gent estava allà per estar, teníem aquest pressentiment de que la gent estava per estar. I... Què et vaig dir? M'he perdut. Què volia dir? No, ja està, li vaig dir que vosaltres dos éreu en plan supertancats, en plan, vam Sí, dir, és és que cert. ens heu conèixer tota la vida. Vam dir això. Sí, vam dir, ja devien ser amigues i no sé què. Ella i la Caral. I jo vaig Sí. entrar allà que tu i l'Emma us coneixíeu. Sí. Ah, vale. Que jo no ho sabia. Ah, vale. Doncs jo el que anava a dir és que vosaltres vau ser el pont de les altres, perquè és com, l'Aina parlava amb tu de coses de... Sí, us parlàveu entre vosaltres i després hi havia els altres minigrups, de jo i l'altra Emma. Però jo quan em parlava amb l'Aina, jo encara no em feia amb elles. Bueno, és que vam interactuar Però un és que- dia i prou. O sigui, jo crec que hem interactuat, de fet. O sigui, quedar soles hem quedat una vegada, però... Sí, però quan vam quedar sols jo ja em feia amb elles. Sí. Sí. De fet, existia el M'acordo. podcast ja? No. No Estava en existia. procés. Sí, perquè m'ho vas explicar. És el desembre. Que fort. Pues sí, la primera dona amb la que vaig interactuar va ser amb l'Aina. Després em vaig fer amigues seves i ara som amigues totes. Ah, Sí, són totes bueno, Bueno, bé. amb l'Emma no, perquè no vol sortir de festa amb mi. Bueno, això ja no li... No li podem Ja ho reprovar. parles amb ell, això. Ets tu, l'Emma? Jo? Soc ell l'altra Emma? Que dic, ara no sé si t'espera, m'he quedat en plan... No, Pensava que veies amb l'altra Emma. No, que acabem de dir que volen sortir de festa i vas dir que no. Ja. Jo m'he retirat, és diferent. L'únic que no, m'he retirat. Pues vale. Bueno, entrem amb el tema. Sí. Ja toca, no? Sí, ja toca. Vaig jo, no? Sí, tot tuyo. Bueno, doncs avui parlarem del feminisme, ja que avui és un dia molt especial. I primer començarem a definir diferents conceptes que considero que s'han de recalcar abans de començar a parlar de tot aquest tema, que serien el masclisme, l'embrisme i el feminisme, per la gent que no sabe ni quiere saber. Llavors, el masclisme es considera l'actitud que, per raons històriques, culturals i religioses, mantenen certes societats que consisteix a atribuir als homes una superioritat de valors en tots els camps sobre les dones. Sí? De acuerdo? Sí. Sí. No ho he dit jo, eh? Això ho diu Google. Google. Està... I en paraules més ràpides, per si els hi han fet mandra escoltar-te, que l'home es creu superior a la dona. Bàsicament. Ben definit. Sí. Ràpid i conciso. Vale, ara el feminisme. El feminisme, segons la Reial Acadèmia Espanyola, defineix el feminisme com el principi d'igualtat de drets de la dona i l'home, així com el moviment que lluita per la realització efectiva en tots els ordres del feminisme. Bàsicament un moviment a favor dels drets de la dona, que siguin igual que els homes. I després tindríem l'embrisme, que és el que crec que causa més polèmica, que diu que es pot utilitzar com un sinònim de misandri o menyspreu envers els homes
així com per denominar la discriminació sexual contra els homes. Molt bé, bona feina. Bona feina. Molt xulo. Molt xulo. Ben definit, sí, sí. No, Molt xulo. sí. No, però és important, que la gent sàpiga. És molt important. Sí. Vosaltres entenc que fa temps, o no, potser no, que sabeu en plan lo de l'embrisme. Heu explicat més d'un cop a algú lo de l'embrisme? Sí. En plan, voleu explicar alguna experiència o alguna cosa? No sé, és que jo crec que aquestes coses són coses del dia a dia, de que, o sigui, gent que no està ben informada, i ja està. O sigui, no hi ha situacions que dius que m'ha passat això. És cada dia, que és encara pitjor, suposo. Sí, Bueno. no? I això és més dur. És encara pitjor, sí. Home, jo ets a dir que en plan a quart de l'ESO hi havia itineraris i jo anava al tecnològic on només érem 4 noies i 22 nois o així. Jo me'n recordo que era, o sigui, us ho dic en sèrio, que era cada debat era el mateix debat sobre el feminisme i sobre que es pensaven que el feminisme significava embrisme. O sigui, les vegades que he hagut d'explicar-ho són moltíssimes, I de nois que no volien escoltar i es fan els Buah, és que això és el locos. millor. És que no volen. No volen entendre. Jo crec que es deuen sentir com atacats, no? No sé, és el que m'imagino. Clar, perquè éreu menys noies, però ara també ens va passar quan vam arribar a aquest cicle, que també eren menys noies. Com us va poder afectar? Ho vau notar? En plan... Sí. Bueno, jo crec que sí, no? Jo crec que ho vam notar molt, sobretot a l'hora de fer equips, per projectes, aunque fossin petits. Era com, tots els nois ja feien pinya des del primer moment i les seves veus com que s'escoltaven molt més i era com que donaven les idees, feien tot i tu quedaves molt en un racó a vegades. No sé si us va passar a vosaltres durant els projectes que vam fer al principi. Sí, jo em sentia com molt a part, en plan, intentava portar coses i les úniques coses que portava quan m'atrevia era com, bueno, s'ha quedat allà. I era una mica dur, la veritat, però bueno. Jo pensava que a fer grups i tot ens posaríem totes les noies juntes, en plan, em va ofendre que no passés. Del plan, me'n recordo, crec que va ser el primer dels trípodes i tot, us vau posar totes, menys jo, vale? Crec. Ai, que làstima. Us anàveu a posar totes i es va partir alguna cosa a últim moment i anava a venir, de cop es va partir i vaig haver d'anar, que bueno, com són en Jari i en Marc, però en plan que allà vaig dir, les noies no seran mi zona de confort, saps? Me va afectar molt que no ens aferréssim i, clar, això, el que hi hagi molts de nois, jo almenys sempre me quedo com una mica més com cap a... Me faig petita. És un problema meu, que crec que moltes noies també tenen, tot s'ha de dir. Però me va fer petita i és el que ha dit la Júlia, que poder te senties menys i del poc que deies no et feien cas poder, però a part tampoc deies el que anaves a dir. Saps? És veritat que a vegades sí que... No, amb nosaltres, no sé, ho parlàvem molt aquestes coses de que hi havia molts dones de classe i ens sentíem a vegades una mica apartades, però no és que no ens fessin cas, sinó que és això, que no dèiem les nostres opinions ja, per por a vegades que no ens prenguessin en sèrio ja. Ja. No sé. Sí, opino el mateix. Sí, això et fas petita. Ui, bueno, va dir una cosa molt cringe. Ai, Digue-la. Digue tan petit. ai, no, ai, t'has passat. Oh, Sí que molt, tia. T'has passat un meu, t'has passat molt. Ai, que làstima. Bé, això també ho portem après també perquè vivim en una societat masclista i al final és el que aprenem. Jo sempre, davant de molts nois, és això, que te quedes callada perquè és com... Bueno, ja et diran ells. En plan, Sí, però jo no crec sé. que tu has ensenyat des de petita, això. Jo crec que ho tinc com incorporat, no és... En plan, no hi penso, no hi caic, però segurament m'afecta. Sí, per exemple, Evidentemente. no sé si m'aniré molt de tema, però jo a on estiuejo tenia un grup d'amics nois, vale? I jo érem com 20 nois i érem 4 noies comptades. Vale? I a més jo era de les més petites, no sé què, i jo sempre em feia com molt petita, en plan, soc la nena, saps? Ja tu sola te fas la nena. Sí. No ets la col·lega, ets la nena. I tu mateixa t'autobaixes, però després, si estic en un grup de noies, em sento superempoderada. Però crec que és culpa meva, també. A mi em passa al revés. En sèrio? Sí, no sé, mai m'he fet més petita davant de... O sigui, jo tampoc considero que em faci petita, simplement que és com que sé que em cuidaran. No, sí, i a més t'atribueixen tipus rols que, en plan, vulguis o no, quan estàs amb molts de nois,
si hi ha una sola noia, o sigui, sempre has de ser com la que es comporta molt bé, saps? La Perquè si no- pobrecita. Sí, o la que ha d'organitzar si feu alguna cosa, o... Bueno, jo crec, Vull dir, Bueno, jo no feia res. no? Jo era la... No. Jo era la... Me cuidaven. Sí, o sigui, com... Bueno, el rol aquest, no? Sí. Però després penso, però jo després estic amb els meus col·legues i sóc jo la que estic amb tu, saps? I és com que no entenc el meu canvi d'humor. I jo crec que no em passa només a mi. Bueno, aquí ara l'Emma mai, que no. No, aquí passava al revés, però clar. Cadascú té la seva experiència. Tu creus que amb les noies et sents més petitó? Sí, jo crec que sí. Per? No sé, suposo que la meva autoestima pròpia personal, però no sé, a vegades... Ai, que làstima. Que làstima. Que làstima. No, però amb vosaltres no em passa, per exemple. És depèn del... En sèrio? Sí, amb vosaltres maco. estic molt bé, la veritat. Tiene hasta. Jo és que... Clar, les coses maques que em dieu, no que estigui bé. Sí. I en el tema d'audiovisuals us sobtava molt que en els estudis i així, en els oficis que podem desenvolupar la majoria de persones que treballen són homes. Tipus que no hi ha gaire representació femenina, com a tècnics, com a directores de cine, etc. Mai us ho heu pensat? No, sí. I jo ho he pensat molt, Modo, m'agrada molt el cinema i m'agrada molt la història. I sí que és cert que si veus, o sigui, els 10 grans directors que hi ha, t'he dit que ni la meitat són dones. I més que res per la història, no? Perquè... Bueno, Sí. clar. Jo crec que tampoc els hi van donar molta veu a les directores, perquè ara em dius, digue'm, 10 directors, digue'm 10 directores, i dels directors te puc dir els que vulguis, i de directors van ser 2 o 3. Sí. Però també crec que és per com ens han ensenyat de mira aquesta pel·lícula que ha fet tal i sempre ha sigut un home. O sigui que també crec que ha sigut la societat que ha projectat més els homes en aquest sentit. Per exemple, nosaltres dos volem fer de direcció de cine. Ens ha tirat bastant endarrere això de que... Jo també. Nosaltres tres... Gràcies. Nosaltres tres volem fer direcció de cine i ens va tirar molt endarrere... No sé, nosaltres dos, per exemple, no sé tu, això de que hi haguessin els noms tan grans de Hollywood són homes i no són dones. Que no sé si tu vas pensar el mateix. No, sincerament, confio tant en mi. Uau. Millor per tu, si que ben fet. Ostres, Sí. Hòstia, vaja. És que confio tant en el meu futur. Ai, Que maco, que Molt, que xulo. guai. Ojalà, no? Así que... Bueno, no sé la frase que volia dir, en plan, qui té talent, té talent. Hòstia. I jo sento que el tinc. I no per ser dona m'ho impedirà la gent, ¿vale? Això, clar, això és de la perspectiva que li pots dir tu, perquè després jo crec que hi ha moltes dones amb molt de talent i després la societat dirà primer que vagi un home i després ja agafes tu. Bueno, hi ha gent que no pensa el mateix que nosaltres, hi ha gent que diu que per agafar Uala. Que no ho sabia. Que per agafar un curtmetratge d'una dona hi ha més punts que agafar el curtmetratge d'un home. Al final això són ajudes. Sí, és cert, Com? Esteu a favor d'ell? Jo no dic que estigui a favor, A favor no, però que, o sigui, que és veritat, perquè... Penseu o el sigui, mateix que ell? No, en cap moment, Sí, més o menys. a veure, Uala, m'interessa molt la conversa, tio. Per què penses igual que ell? A veure, és que és molt difícil poder arribar a un objectiu si no tens cap referent femení que te puguis haver basat Sí. per dir vale, aquesta tia ha pogut arribar a ser això, per tant jo també puc Però jo arribar. no sé si ens estem entenguent, No sé. Jo m'estic referint al que va dir el nostre professor. Sí. de discriminació I positiva. vosaltres creieu que per ser una dona arribarà més lluny que un home? No per això. No, sinó- no. Però si ell va dir això. Ah, sí? Ell va dir... Bueno, potser no vaig entendre bé. Com Ell va no? dir que si ell ha de triar un curtmetratge d'una dona o un curtmetratge d'un home, si tria el de la dona, té més 3 punts a la vida. A la vida, no, que té més... No, o sigui, a la vida que té no. per ajudes financeres. Té punts per ajudes financeres. Nunca lo entendí. O sigui que el que passa en aquests... per buscar financiació, si agafes a tant % de personal femení, et donen punts que després a la financiació ens ajuden molt. No a la vida no. A Això la ja no sé, vida perquè la ja- feina serà la Vale. mateixa. És en un O sigui que projecte. portes enfadat amb ell, però per un motiu que no sé. No, a veure, igualment m'enfada la cosa. Ah, vale. O sigui, jo m'enfado per tot, tranquil·la. Vale, No vale, puc enfadar sí, sí. igualment. Em sembla... A veure, jo no sé si t'estan entenent per a la gent. Ho estan Podem entenent. fer un context, no? Sí, fem un context ràpid. El nostre professor ens... Bueno, no sé si ho diré bé. Estàvem parlant d'ajudes que, si tu, per exemple, que crees un curtmetratge, pots demanar ajudes d'algun lloc. Per exemple, a Girona hi ha un lloc que es diu Es Crea o alguna així, crec. Es crea No sé. Girona... En fi.
pots demanar uns diners. Què està passant? Bueno, segueixo, no? Sí, perdona. El cas és que aquest professor va dir que si havia de triar entre un curtmetratge d'una noia o d'un noi, el lloc on t'ajuda, com més noies hi hagin, més ajuda rebràs. I a mi em sembla... Bueno, doncs podem semblar bé. És que Ara que ho reflexiones... Sí, ara anava a dir el que jo anava a dir, ¿vale? A mi me sembla molt lleig que per ser dona m'hagi de donar més perquè sento que últimament, en plan, vale, el feminisme, o sigui, és una cosa que lluita per la igualtat. La cosa és que jo no vull que ara facin coses per moda. No sé si m'explico. De plan, que ara sí, ara us ajudarem però d'aquí un temps tornarem a lo de sempre. O ara us ajudarem però a l'hora de la veritat, a l'hora que aquest curtmetratge surti a la veritat, la realitat social seguirà preferint l'home. Saps? En plan, que només és com calla-te la boca, saps? En va, te dono aquests diners, però que no serviràs de res. No sé si m'estic explicant. Sí, però el problema és que si no hi haguessin aquestes ajudes, segurament, seguien el mateix panorama de Sí, homes al sí. cinema, no hi haurien dones, ningú tindria referents i així, doncs almenys poden donar com una oportunitat a les dones emergents que tinguin l'oportunitat d'arribar a un lloc més alt. Això és el que reflexionava quan estava parlant en veu alta. Però el que jo... És que no sé si me'n vaig de tema. És igual, si no... Sí. Puc canviar de tema, no? Sí. Que, per exemple, en plan, amb el futbol, vale, ara diuen, Clara, les noies també tenen moltes coses, tenen no sé què. Bueno, és que ho haurien d'haver tingut tota la vida. A part de que no estan al mateix nivell que el futbol masculí, No. però ja estan sobrevalorant que ara ja... Ai, ara se les veu a la tele. Saps? Això és a què me refereixo jo. Que perquè em donin una mica més i ja és com, oh! Home, Saps? no, sí, És el que me molesta i per això vaig poder així amb el professor. No m'haig de quedar mirat. Clar, perquè donen més perquè si des d'un principi no t'han donat res, és el mínim que t'han de donar. Vull dir, Clar. al final, ja no és només el futbol. La majoria d'esports que es transmeten a la tele, la majoria són masculins, en plan, són representació masculina. Ja. Bàsquet, handball... I els únics que són minoritaris, amb el que no surten de la tele, són els femenins. I em deies, tu quan surt patinatge a la tele, o quan surt gimnàstica rítmica a la tele, o quanta representació hi ha d'això? I ara que ho has dit, jo no sé rítmica, però a patinatge, crec que ho vaig dir l'altre dia. Sí. Vale. Sí. A patinatge, tu que no hi eres, a mi el que me molesta de patinatge és que és, vale, no vull dir-ho així, o sigui, no, majoria és noies. Majoria femenina, sí. Vale, igual que el futbol, majoria és homes. Doncs, per què la majoria del... També És que té la càmera a la Nion. Vale. Per què majoria d'homes al futbol i el futbol d'homes és més vist que les noies i a patinatge hi ha més noies i els més famosos, el que més es veuen, són els nois? No ho entenc. No té sentit. Ja, és com que els dona més... O sigui, Tot és home. sempre tenen més publicitat, dona igual quin esport sigui. Sí. Si és perquè és el futbol, clar, és que qui mira el futbol? Els nois. Si és patinatge, clar, és que són tan pocs que per això són tan vistos. Això m'ho han dit molts de cops. I una merda. I una merda, tio. No, sí. No sé si tens raó, sí. A més, també hi ha molt dels homes que quan els dius això de que és que el futbol masculí ha de sortir a la tele perquè des de sempre ha tingut més publicitat i sempre ha portat més diners, perquè si no dones l'oportunitat a les dones des d'un principi, com vols que generin diners? Clar, Sí. és evident. I jo, mira, aquest estiu, perdó, no t'ho vull tallar. No t'ho vull tallar. Estàs? Sí. Vale, que aquest estiu, és que és algo relacionat amb el futbol, estava amb una que me deia el mateix que això. Clar, és que els nois donen més. Però és que com vols que en un any les noies que els des una mica de protagonisme a la tele facin el mateix que porten quants anys els tios del futbol? Ja. És que portem molts anys. Ara les noies no podrem fer com el boom de la vida. És impossible. No, sí, clar. Necessitem un procés. Saps? Clar, Sí, és com sí. que comencem de zero quan ells ja porten molts anys. I nosaltres hem de començar des de zero. I Home. tindrem el mateix procés que ells, però des d'ara. Fins no sé quan. Sí, i ara que estàvem parlant del futbol, vull dir, jo, per exemple, quan era molt petita m'agradava moltíssim i jo, per ser una noia, el meu pare no em va deixar jugar a futbol. Però jo era molt bona i a mi em van vindre, o sigui, equips del meu poble i de la ciutat
que jugués amb ells perquè se'm donava bé. Ai, tia, fas molta cara futbolera que ho has dit. Sí, i el meu pare no em deixava jugar a vòlei. Ai, a futbol. vòlei. I per això mateix vaig jugar a vòlei. I suposo que... Bueno, El vòlei és tant de tios. sí, per això. I jo crec que... És molt de dies. O sigui, jo crec que això també ens inculca, no? Almenys abans, quan som més joves. Vull dir, jo quan era nena no em deixaven jugar a futbol, però per aquesta, o sigui, per aquesta imatge, no? De si ets una tia i jugues a futbol, t'assemblaràs a un tio. I ja per això seràs... O sigui, no sé. Bueno, jo crec que ara, amb els 20-19 anys que estem vives, han canviat les coses. Sí. Sí. O sigui, jo crec que estàvem al final ja. Poder tu haguessis nascut 3 anys més tard i el teu pare no t'ho hagués dit. Bueno. A lo millor, però sí. Sempre depèn de la família d'on vinguis i de tot. Sí. Però que socialment era ja, al cap de 3 anys, ja era més normal. Per exemple, jo a hoquei hi ha moltes nenes petites ara que juguen, a diferència de la meva edat. No, sí, està xulo que agafin força. Clar, però és un procés molt llarg que d'esto, i sembla que la gent jove d'avui en dia, entre parèntesis, homes, no volen entendre-ho. Es pensen que farem així de cop ja, pum! I no. Sí. No volen entendre això, no volen entendre què és el masclisme, què és el feminisme. Ho ignoren. Són No volen entendre moltes Són coses. ignorants, molt bé, ben dit. Ho ignoren perquè com que creuen que no els hi afecta, quan sí que els afecta, però bueno. People, sorry, hi ha hagut un tall ara mateix, vale? No sabem ben bé on ens hem quedat, però fem un resum una mica així ràpid. Estàvem parlant de que probablement el que els hi passa als nois amb el feminisme és que se senten una mica cohibits i una mica com... com és la paraula? Atacats. Gràcies. Ho he dit a la vegada. Vale. Se senten atacats perquè com que nosaltres volem més privilegis, el que fa és que ells tinguin menys privilegis, perquè si volem arribar a la igualtat i ells estan aquí i nosaltres tenim això i volem tenir això, ells tindran menys. Bueno, clar, és que no volem tenir privilegis, volem tenir drets. O sigui, no són privilegis. Tota la raó del món. Els privilegis els tenen ells, nosaltres no. Nosaltres volem el igualtat. mateix que ells. O sigui, volem la igualtat, Sí. no volem els seus privilegis. Ja està, deixem-ho clar, això. Bé, que també cal afegir que als homes també els afecta el masclisme, en plan, no som només nosaltres. L'únic que, bueno, no se'n donen compte perquè no volen donar-se compte. Però, per exemple, ara que parlàvem d'esports, per exemple, en la gimnàstica rítmica els homes tenen molt poca representació perquè jo crec que és com un home cis que no és gay, etc., que s'apunti a gimnàstica rítmica, per exemple, el veuran com un molt femení, no sé què, però clar, la masculinitat és com soy un hombre, soy un macho alfa, no sé què. I és això el que els hi fa por de no voler ser femenins. I això és com afecta el masclisme, al final són estereotips que els afecten. O, per exemple, també tinc l'exemple de l'exèrcit, per exemple, està constituït només per homes, la majoria. Perquè com que són ells els forts... no es podia, no, ser dones? No, crec que no. Ara ja es pot. Ja, però, per exemple, la majoria que són reclutats a l'Ucraïna, que hi ha la guerra de Rússia, són homes. Ja. Bueno, no dir tots. Que al final, com que són ells els més mascles, doncs al final els afecta també en això. Que s'han de fotre, també. Bueno, i faig un parèntesis, crec que en veritat també sí que els afecta perquè si veiem un noi una mica afeminat ja no ens interessa. A mi sí. Jo vaig molt contrari avui, però no, és veritat, sí. En plan, però quan veus un noi, estàs amb un noi, coneixent un noi i de cop té un toc així una mica afeminat, dius, ai, és que és una mica afeminat. No, sí, té raó, que es qüestiona. Sí, no? Tu qüestiones, penses, hòstia, no sé, jo sempre... No vull confonir. I també molts oficis també són com infravalorats. Per exemple, el modelatge també hi ha molta més representació femenina perquè és molt més estètic, tot més elegant, cosa que no se'ls representa tant als homes, diguéssim, en els estereotips, evidentment. I també el que volia afegir, que és una data així en l'aire, és que per què a les noies quan porten el cabell per aquí se'ls diu que el tenen curt, en canvi si els nois el porten per aquí el tenen llarg. Hòstia, és veritat, no ho havia pensat mai, això. Que fort! Ho has entès? No, sí, ho he entès. Ah, vale. No t'has sorprès? Per exemple, tu que portes el cabell curt, no t'ho diuen mai de... Clar. Tia,
No, però vull dir, o sigui, és normal que si lo normal d'un noi és portar el cabell curt, quan el portin una mica més llarg, diguin que és llarg. Però per què? En plan, Però, s'ha per exemple, determinat la així. Júlia el té curt per nosaltres. O tu el tens curt per nosaltres. Home, jo el vaig tindre molt, molt curt, llavors. Però per un noi el tens, no el tens... Bueno, sí, no. El Saps? tindràs Sí, llarg. o sigui, està bé, en plan, sorprèn, però vull dir, si ho mires des de la perspectiva de Que l'un... no l'he sorprès. Que... Que li és igual. No sé si s'ha entès, no crec que m'hagi explicat bé, però bueno. Sí. Pues és molt real, tio. És molt real, Que fort. Jo no m'ho havia pensat mai, Això això. va... No. Era això. ¿En serio? Te I juro. esperava que reaccionés. Ella és... Uah, tia! Sí, pausa. Aquest podcast, vale, ja va estar gravat, com hem dit abans, ens ho va explicar la Júlia i les totes ens vam sorprendre que flipes. Vale? Ara, aquesta és la reacció que hauríem I hem tingut si fos el primer cop que ho gravem. No la puc reaccionar igual. No, i l'Aina no hi era a l'altre podcast per coses de la vida i ella ha sigut la seva primera reacció i no ha reaccionat. Perdoneu. No ha reaccionat igual que les altres. Espera, Això puc estem tornar a dilema. reaccionar? Faig la reacció. Torna a Vale, va, reaccionar. torna a fer-ho. Uau, hòstia, no ho havia pensat mai, que fort. És que és tan fort, tio. És superfort, És molt real, Uau, que real. Això no ho penses? Jo tinc el cabell llarg, doncs, vale? Que real, tio. Que fort. Què més? Bueno, i ara que hem parlat de com els afecta als nois el masclisme, com ens afecta a nosaltres. Tipo, situacions que ens afectin a nosaltres. Com si no hubiera. Comences tu? Bueno, típic de ser unes picades, ser unes exagerades en el tema, de dir ho esteu exagerant molt, això, en plan, el feminisme... Ai, el masclisme no és per tant. En plan, és una tonteria. Jo crec que ho agafen molt tot amb... Són molt extremistes. O sigui, quan es fixen en el feminisme, es fixen en la persona que no representa el feminisme, que seria una persona ambrista, que diuen és que odien els homes. No odiem els homes. Puc fer un punt? Vale. Creieu que sou ambristes? No. No. Creieu que feu bromes ambristes? Sí, totalment. Vale. Què vols dir? No. En plan, odio els homes. Aquesta broma és Hombre, sí. repetida. Realment, les dones fem... Bueno, almenys nosaltres estem constantment fent bromes que són full ambristes i després els nens fan una broma i els crujo. Ja, és veritat. Però és el que li dèiem l'altre dia en el podcast, que també ho vam parlar, que quan tu dius una broma, en plan, en humor negre, però tu realment No ho penses. no ho penses, en plan, tu tens el respecte per dins i realment el que estàs dient ho dius de veritat en conya i no són els teus ideals, considero que l'humor negre en plan així no està dolent. L'únic que si tu ets masclista i fas bromes d'humor negre masclistes, evidentment no fa gràcia, perquè és el que realment penses, l'únic que ho estàs amagant com una broma. Totes les bromes és depenent del cicle social en el que estiguis, en el moment que estiguis i depèn de com siguis tu. O sigui, tot depèn de moltes coses. O sigui, que no creieu que les noies resolen i els... O sigui, no creieu que les noies resolem i els nois no resolen? Hi ha molts homes que resolen, eh? Sí? Sí. No, en veritat sí, eh? Sí, no vull que em funin avui, No, eh? no, no. avui no seràs cancel·lat. Hi ha homes que resolen. I també hi ha al revés, hi ha dones que no Hi ha resolen. dones que no Sí, resolen sí. per res, o sigui... Molt real. Jo deixo- Real, tio. O sigui, això no condiciona el ser home o ser dona. No. És la gent. Hi ha gent que no resol perquè... La gent resuelve o no resuelve. La gent Però no majoria... Però avui no ho farem. No, no. resol. Avui no. Canvi. Les bromes embristes sí, però això després. Quan tallem. Vols fer tu els micromasclismes? Vale. Que sé que ho has fet tu i te fa il·lusió, però... Vale. Vaig escriure uns micromasclismes que sorprendrem una mica. Tia, no s'ha apartat el temps. Sí que ho he... Està parat. Sí que ho he preparat. Vale? Per què quan algú és la polla és superguai i quan és un conyazo és una merda? Et respondreu? Perquè vivim en una societat masclista, estic atent. Home, és que ve tot per la història. Vull Claro. dir... I el que... Perdó. No. El que vam dir l'altre dia és que s'està traient una nova metàfora que és dir aquesta noia serveix cony. Que això està molt bé. Hòstia. Tu què penses de servir cony? A mi m'encanta. Clar. Ai, t'ho vaig dir una cosa molt maca també. Que totes servim. Exacte. Totes servim i cony. ser. Literalment. O sigui...
Servim, cony. Servim cony, Esta però molt molt expressió m'encanta. És que és molt bona. Sí. A mi m'agrada, però és que no sé introduir el meu vocabulari. Sí, perquè és l'Slay de... Sense ser tan Diva. cringe. Veus? Slay és cringe per mi. Diva. Però és la forma de fer-ho cringe. O sigui, jo sé, aquesta tia serveix conya, aquesta tia mola, ja està. No me vas borrar, veritat? Els vaig treure jo, vale. El següent és Primero les dames. Sí, és que tot ve pel context. Vull dir, Sí. o sigui, ara ens ho qüestionem, però és que portem tota una història darrere, que Però vulguis o no. A mi el que m'ha passat, que m'agradaria que donéssiu la vostra opinió, és que al llarg de la meva vida jo sempre he volgut que me diguessin Primero les dames. Ho sento. No, Però al llarg dels anys m'he donat compte de que sóc tan autosuficient, en plan que puc fer jo les meves coses i que, de fet, si un noi me fa alguna cosa, m'agòbia. És com en plan, bro, ho puc fer jo sola, en plan, no m'has obrit la fucking porta, saps? Què fas? O sigui, ens portem rient d'això una setmana, de que ens Sí, obrin tia, la porta. uala, cada vegada que ens anem a la porta, fan, ui, no te la abro. Ens portem una setmana rient d'això perquè, o sigui, com veig és la porta, no és pensar-t'ho tant de, és que és un home m'està obrint la porta, és qui arribi primer, obre la porta i si em deixa passar gràcies i si no, da igual, qui m'obri la porta. I si no, l'obro jo i deixo passar qui sigui. Exacte. Sí, Però que no cal que l'home vingui a obrir la porta a mi, saps? A veure, no s'ha de fer una carrera per obrir-me la porta. Vale, heu vist els TikToks aquells de que el noi va obrir la porta? la del cotxe, no ho suporto. Oh, que Puc Bueno, obrir-me s'han la vist els porta del ulls. cotxe. No cal. Vale. Em puc obrir la porta del cotxe Sí, soc tranquil·lament. tan O sigui, no fa falta que autosuficient. em facis una carrera de 4 voltes al Ja, cotxe ja. per obrir-me la porta. prefereixo que siguis feminista que siguis un caballero. Sí, Facts. mira-la. Fact, molt bé. Factors. Un altre fact. Veus? És que... Servint cony, tia. Si Servint cony. Com serveixes Res el molt. cony avui, tia, mare de Déu. Bueno, en fi, m'han saltat alguns. No sé si la vam dir aquesta. Al restaurant la compta sempre és per l'home. A mitges. A mitges. A mitges i si puc, ho pago jo. Però no En per ser dona, sèrio perquè... pagues les coses? Ui, no. Buah. Sí. Aquí no ens flipem. És que no soc tan rica. Però Tia. el típic de després tornar a Home, canviar. si m'ho torna un altre... Si un dia li pago Sí. el cafè... Ah, Sí, vale. claro, un dia pago pagas el tu, un dia cafè, pago jo. Això Home, amb l'Aina sí, ja també, com- o sigui, sí. claro. Confiança. Òbviament, Sí. Eso sí, claro. t'ho compro. Però que no per... siguis l'home m'hauràs de pagar una cita. Ja. No, fa mandra, em fas grima. No me compris, no me paguis res. No me compris. No me compraràs, exacte, no me compraràs. No, però vulguis o no és maco, O sigui, independentment de que sigui home o dona que t'ho paguin. Vull dir, però sé que és normal que quan... Però si és una primera cita, Sí. l'acabes de conèixer, per què m'ho ha de pagar el tio? Ja. Ja. Per què el cambrer sempre li dona el tatàfon al tio? Sí. Ja. A mi que me'l deixi enmig ja escollirem qui l'agafa. Sí. No, sí, Ben estic fet. totalment d'acord, Sí, eh? sí. Sí, vale. L'altre és la mare i el padrazo. Que padrazo! Jo aquí faré l'exemple que vaig fer a l'altre podcast, que és posar d'exemple el meu pare, perquè ell sempre ha sigut el que a mi i els meus germans ha cuidat tota la vida, s'ha encarregat molt de nosaltres, ell ho feia tot, rentadores, la cuina, ens va buscar, ens porta extraescolars, i tothom li deia, ai, quina bona feina, és la teva feina, o sigui, que es fa un esforç, i ho entenc, però és la mateixa feina que faria una mare, i no entenc com se li posarà, que està premiat de és que t'esforces massa, és que vaja, ets el millor pare, no sé què. T'has fet el mateix que faria una mare, però després, no sé, en ells els agafen com més... Com que no és la seva feina. Sí. Doncs és la seva feina, també. Com que és la feina de la mare, pues, ja està. Vale, i l'última és que des de ben petits ens han ensenyat tot en el masculí. En plan, que tu mai diràs, si estàs en un lloc ple de gent, mai diràs nenos, veniu cap aquí, diràs nens, veniu cap aquí. Sí. Saps? I jo crec que sempre, o sigui, no perquè jo sigui una noia, però ens hauríem d'haver ensenyat en femení, ja que som les persones, la persona. En plan, sempre s'hauria de fer tot com a persona i no com a gènere. Vale. Generalitzant més. Sí, jo crec que s'hauria de fer en femení, però no perquè jo sigui noia, sinó perquè som les persones. Si es digués el persona, em semblaria totalment correcte el que ha passat. I de fet ara, quan la gent parla en femení, a mi se m'ha... No sé si vull dir-ho, no vull que em fonin, però a vegades m'arriba a fer cringe que ara es faci. Clar, perquè ara és com que és això que has dit abans, que està de moda, no? O sigui, ara, Sí, ho, està estan com fent, ara ho estan fent obligats. No ho estan fent perquè surt d'ells. És que a mi tampoc em sortirà poder fer-ho. I a vegades que no sortirà i diràs
però dona igual, o sigui, és Però, sí, ensenyar... però en el fons ho han de fer perquè si volem que les generacions canvin, com va passar lo del futbol i tot, per exemple, que ara està més normalitzat, s'ha de fer. Home, és que o sigui, la responsabilitat és nostra, de canviar la nostra mentalitat. I ara que ens estem donant compte, o sigui, és xulo que mirem aquestes coses i diguem s'estan fent per fi perquè en un futur es puguin normalitzar. Claro. Jo és que això ho tinc superinterioritzat de parlar en masculí. Molt. Que flipes. I sempre ho intento corregir, però és com... No puedo, no puc. Però tampoc és dolent, perquè ja... Sí, vull dir... Si no Ja, ja, però però imagina't- si es pot canviar, ho canviem, saps? O sigui, no ens fa res canviar-ho. O sigui, canviar el vocabulari ja no costa. O sigui, si anem interioritzant i ens anem aplicant a la vida i si ens equivoquem un dia no passa res, ningú es morirà. És anar interioritzant i quan t'equivoques i quan no, ja està. Imagina que estem aquí les 4 noies i us parlo masculí. En plan, a mi em podria arribar a sortir sense voler. Que és lògic, no hi ha Però cap tampoc noia. t'atacarem per això. O sigui, No, que ja passa ho res. entenc, perquè ho tenim molt a dins. Però bueno. Abans d'afegir, començar la secció lúdica, sé que anem amb el temps superjust. Puc afegir una idea molt loca que m'acaba de venir a la ment? Mentre no ens cancelen, sí. No ens cancel·laran. Vale, Tranquil·la. Ja ho he pensat molt mentalment. Això ho veurà la meva àvia. Us heu donat compte de que no existeixen bruixots, en plan que és bruixa sempre? Espera, us heu donat compte de que sempre deien que abans cremaven a les bruixes? I us heu donat compte de que la feina de bruixa està super infravalorada, en plan, estàs loca per ser bruixa? Això... Les ties som les loques. M'ho he explicat? Perquè les bruixes tenen molt de poder i als homes això els hi fa por. Perquè no resolen. Perquè no volen que els hi treguin el poder que No, tenen. les bruixes és veritat, però perquè crec que eren en plan bruixes i mags. O sigui, ells cremaven mags, suposo. O sigui, eren... Jo crec que no cremaven No, mags, els eh? mags no es Només s'ha parlat de cremaven. bruixes, tio. Bueno, però després... Jo mai he sentit parlar d'un No, bruixot. no. I es diu bruixot, eh? Ja, sí, però n'hi havia... Com? És Però veritat. me refereixo a que si hi ha bruixos, em és com, uah, tia, ets una bruixa. Ja, sí. I ser bruixa està menys valorat, perquè, per exemple, a mi que m'agrada això del tarot i tot, sempre és com, estàs loca. Però està super... D'esto a noies. Ja. Bruixes. Les bruixes som les loques, no existeixen bruixots Sí. locos. Quan a un tio se li diu que està loco? Quasi mai. Bueno, està fatal, però li dius estan loco. Ja. Sempre som les noies que estem tarades, estem loques, estem... Exagerades. Histèriques. Sí, qué asco. Es que es la palabra que... Hostia. En plan, histérica. Es que se ha puesto muy... Histèrica, buah. Sí, eso, histérica, claro, sí. Histèrica, sí. Està ben dit. Exagerada, histèrica... Sí. Del tot. Era un dato que ha vingut a la M'agrada. ment. És No, molt sí, fort. És molt interessant, Està molt eh? Sí. xulo, Ah, que sí, gràcies, tio. Vamos! Servint. Servit soroll, no? Secció lúdica? Vale, va. Tinc ganes de la secció lúdica avui. La secció lúdica és una mica... Anirem parlant sobre diverses preguntes així que us faré i a veure si em podeu contestar o no, etc. Vale? La primera pregunta ve una mica lligat amb el nostre tema d'audiovisuals, direcció de cinema i tal. I us volia dir que si sabríeu dir-me alguna directora de cine a nivell català que conegueu. Buah, jo a nivell català no puc dir ningú. Isabel... Ui. Ara tinc por de dir malament perquè m'he liat. Isabel Cuixet. No sé si sabeu qui és. Ni idea. No sé si és catalana, bueno, diria que sí, pel nom, però és una dona que fa... en Què ha plan- fet? Què ha fet? Fa, bueno, pel·lícules, Però documentals... saps alguna pel·lícula? Tens algun títol en ment? No, jo és que sóc superdolenta amb els noms. Tu te'n saps una, no? Digue-la. Com? Sostre verd. El sostre verd diuen per aquí. Buah, ni idea, ni idea. Ni idea. És que jo no miro res en català, però... Bueno, si no a nivell mundial. És que mundial només el puc dir la Sofia Coppola i la Greta Gerwig, perquè són les d'ara. Però és que és això. Sí, no sé. bàsicament. Home, però aquesta també és responsabilitat nostra d'informar-nos, eh? Exacte. Per exemple, també hi ha... L'altre dia que tu vas treure el tema, volia investigar i no ho he fet. Clar, Avui o m'ho com porto a casa. El referent que... Bueno, Sí. jo abans quan m'agradava molt això, la història. Per exemple, Alice Guy, en plan, que va ser com... Merda, ara no sé si ho he dit bé, el nom. I això, per això lluita el feminisme, no? Bueno, no sabem ni els noms, anem bé. Perfecte. No, jo he de reconèixer... Sí, jo tinc Tens problemes problemes amb els noms. Jo també tinc noms de problemes amb els qualsevol noms. cosa, de cançons... No, no et preocupis. Tothom té problemes, tio. Espera, Home, no. no podríem tallar-ho, Sí, sí, porfa? sí, sí. El problema més gran és amb els noms, t'ho comprem.
Jo li dic a la gent per al nom que no toca. I en moments que no toquen també ho faig. A mi m'han dit Aina avui. Caral... Ah, sí? M'han dit Aina. La Jana. Però això és un moment acceptable. En fi, ara que has dit això del cine, l'altre dia també ens van, el que ens van explicar de lo del test. Com era aquell test? Ostres, Em com va semblar deia. superinteressant. El de... El Començava per B. test Blecudement. Començava per B. Bechdel. Bechdel. Vale, el test Bechdel és un test que es diuen... Bueno, no sé si ho estaré explicant bé, corregiu-me si no. Vale. Que diuen que una pel·lícula ha de tenir dos personatges només femenins que interactuïn entre ells, que siguin mitjanament protagonistes, que no sigui un extra, i que tinguin una conversació les dues dones que no tinguin mig cap home. Jo vaig estar pensant i no me sé ningú. Jo no, no em va venir no al ho cap sé, ningú. és molt fort, eh? A no ser que siguin pel·lis en plan protagonitzades per dones, no se m'ha acut. Però tu sabries dir algú, no? Així de cop. Perquè, per exemple, ara estava pensant en tu, he pensat en Mamma Mia, però Mamma Mia sí que ja no m'ha... és que estem I parlant d'homes tot el dia. És que és molt fort. Estem parlant d'homes tot el dia. Bueno, si voleu, Ja en ens ho trobarem. comenteu. Si sabeu alguna, la comenteu als comentaris. Exacte, així tenim algun comentari. No? Que làstima. Ja comentarem. Canviem de tema o no? Sí, que tenim gestos. Sabríeu dir-me alguna empresària molt reconeguda actualment? És que m'ho dius molt de cop. És que ara no m'has preparat per aquest. Tipo, si et dic Kardashians? un Sí, noi... és que les Kardashian són... Kim Kardashian? Sí, Kim sí, Kardashian. Totes? Uau, sabeu que no Tota- les sé reconèixer? Ho sento. Me sé tota la Molt me sé bé. En tot plan, el seu... crec que si les veig pel carrer no sabré qui són. Què dius? Què Esther? dius? És molt fort, És un imperi romano, les Kim Kardashian per mi, literalment. O sigui, Això és molt dur, eh? Me la pena. Les Kardashian són... Sorry. Són les empresàries. Doncs són les empresàries per... Què fan amb la Sí. seva vida? De A part de tot. ser famoses i tenir un cul molt gran. Però que tenen moltes empreses. Tenen empreses, Tenen sí. unes empreses i fan uns Que diners. flipes. Buah. Ho sento. Vale. I tu no te'n saps cap. Però ara si te dic un empresari... Tampoc ser un tio, tia, no sé. És que empresaris que diguessin És que, Jeff tia, és Bezos massa, és d'Amazon. massa obert, no? M'estàs posant nerviosa. No, sí, i ara que No, estem no. parlant, les Kardashian sobretot ho reconeixem per... Vull dir, perquè són dones així... Un empresari que tampoc té una cantant. En plan, d'empresari, tio, Jeff Bezos d'Amazon, jo què sé. Empresari, eso, no? Ai, no sé, m'estic sentint petita. Ai, Ai, que làstima, Esther. jo no, estic amb vosaltres i ja està. De grandària. La Rihanna també té una empresa. La Rihanna té Fenty Beauty, molt recomanada. La Selena Gomez, que és una empresa. La Hailey Bieber ha tret un pintallavis. No, té No una s'hi línia veu? superxula i la funda la vull. Si et fixes, la majoria d'aquestes empresàries, en plan, han arribat allà a partir de no ser empresàries, la majoria. Sí, és el que Ja. volia dir amb les Kardashians. Dic, ara dèiem això, però en veritat, elles no... Com s'han fet famoses? Clar, s'han fet famoses de... el no ho sé. reality show que van fer. Sí, per això ara estava reflexionant i dic... La Rihanna és una cantant, vull dir... Sí, la Rihanna és una catalana, la Selena Gomez La també. Hailey Bieber és Hailey. Uau. Modelo. Uau. Increïble. i la nòvia d'en Justin. Que nòvia, estan casats, hombre. És la dona. La dona. Tu ets Team Selena o Team Hailey? Ninguna de les dues. Són... No! Selena. Jo crec. Selena, potser... És que... Jo soc Team Hailey, ho És que sento. me la suc. En sèrio? Esther... Que Jo, duro. ella... Estic sent molt fonada, no vull cap. Això no ho posaré perquè si no... Que làstima. A veure... Girl! Passa les ulleres... O sigui, això ja és sticker, Ja. perquè... En sèrio? En sèrio, què? Tia, supereu ja. Què? El què? No, la Hailey. O sigui, Vale, sí, jo perfecte, que estiguin junts. No, i que no, sigui- sí, això però a mi m'és sí. igual Sí, els, sí, els sí, dos, sí. o sigui, m'és igual. En no plan, sé a mi si m'és igual que tenim estiguin junts, un team. Que però... facin el que vulguin ells, no és el meu problema. O sigui, I per què sou Team Selena? que no soc No, team jo- Selena, jo no dic que sigui Sí, a mi team m'agrada el seu cap, maquillatge, o sigui, jo li compro Jo no soc maquillatge. team, però prefereixo la Selena, ja està. Claro, jo li compro maquillatge a la Selena Gomez. La Hailey ha tret un pintallavis molt guai. Sí, però és molt car. Que xulo, 16 eh? euros. Gastos d'envío... El meu pintallavis costa 12 euros, ja, per no 3 també, però... euros. Bueno, aquí estem. La meva germana se'l volia comprar. Secció És igual, va, prou. Secció lúdica. Perdó. Ja està. Sabríeu dir-me llibres o cançons que us puguin com empoderar o recordar el feminisme? En plan, que la sentiu i dieu... Jo sé una. Yes, I am. Vamos, aquí entro jo. Yeah! Hi ha una noia que es diu Ella, crec. No sé si ho estic dient bé. Ella, que té moltes cançons superfeministes. Us la recomano moltíssim que m'estigui escoltant i a vosaltres també. Crec que es diu Ella.
que té la cançó de... Nana... Ui, m'ha surt... Ella quiere beber, ella quiere beber. Ella quiere... Aniol, tu potser saps qui és, la de... Na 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 na. Uau, us juro que si me'n recordo, ho posaré aquí No la en el trobes? podcast, en Bueno, el si el vídeo. tinc o alguna Si ens esteu escoltant i prou, no ho veureu, però si no, ho posaré per aquí el nom real. I us l'explicaré a vosaltres. Vale. Plan, té moltes cançons del feminisme, que crec que una es diu Fuego, que en plan explica Aquesta com... sí que sé quina és. Sí, no? Sí, aquesta Saps qui sí. dic, no? Sí. I també hi ha una cançó de Som les dones, les dones, les dones, què passaria si un dia se moren Ah, totes? sí, sí. Però no és la mateixa, no és la mateixa, eh? Ah, vale. És que vaig tenir una època super, en plan, full perrofla, i escoltava moltes d'aquestes cançons així, i me sentia tan diva. I una cançó de l'Aitana, ho sento, Uau. la millor del món mundial. Ho sento, ho sé que sento. ningú l'aguanta d'aquí, vale? A mi Jo sí. Que jo no. tia. Pues una cançó també supermaca Qui no sobre l'aguanta? el feminisme. Perdona, Quina és? Però quina és? Què has dit? No me'n recordo. Però que en el videoclip es veu, per exemple, el que es posava les llaus... Les claus aquí com en plan, tinc por i estic pel carrer. Però no me'n recordo com es diu la pel·lícula. La cançó. La posaré si me la passes. Jo de cançons és el que me fa... O sigui, pot ser qualsevol cançó que ja, o sigui, m'empodero sola, jo crec. Puc agafar qualsevol cançó la més trista del món i m'empoderaré sola. Bueno, jo m'empodero amb totes les cançons angleses Pop. femenines. Femenina. La de... Me sento superempoderada. Amb aquesta cançó crec que és la cançó de l'any de les ties, ja està. És dona empoderada. L'hem fet nostra, aquesta cançó. És dona empoderada. Gimme, Anna. És super dona empoderada. És que tinc una llista que es diu Mi era diva, Ja de l'he només vist, sí. cançons, la vaig posar al dia del cotxe. Sí, sí. És cançons per anar amb cotxe d'empoderada. És que crec que li hauré de posar Mi era dona empoderada. Dona que Totalment. resol. La nostra playlist de Gym Totalment. Girls és full dones empoderades. Sí. Tenim una llista per al gimnàs, és full dona empoderada. Tota la playlist. I tu de llibres que controles una mica més? Sí. Algun llibre d'estos feministes? Potser. Aquí darrere en teniu, de fet. Home, ara m'estic llegint Orgullo y Prejuicio, Emma. Quin estàs Sí, llegint? pilla el... Bueno, no Orgullo sé, y Prejuicio, En sèrio? de Jane Austen. I què tal? Buah, me l'he llegit també, no me'n recordo. Molt xulo. Sí? Sí, també hi ha un que us el recomano molt. El que passa... Bueno, la de... Merda. I ara no diré bé el nom. És que ens està passant tot el rato. Jo llegeixo llibres, però no he llegit mai un llibre així Jo he llegit feminista. tot romàntic, o sea... Sí. Romàntic, sí, soc super poc romàntic, però llegeixo molts Però he de de llibres. llegir... Sí, sí, vale, sí. I llegeixo molts de llibres, també, ens estem anant al tema, de por, en plan, que maten algú. Vale. Asesinos en sèrie, això sí, vale, sí. Aviam si algun dia jo puc agafar idees. Uau. És broma. No té sentit, ho sento. estava Millor. parlant. Vale. Ja ho veuré després. Què més? Bueno, jo... hi ha una cançó que m'ha... Bueno, perquè parla de feminisme, bàsicament, que m'agrada molt, que es diu Escápate, que és d'un grup que es diu Los de Marras, que és molt perroflauta, però... És que M'arriba molt, són vale. tan perrofles. I també hi ha una, bueno, el meu pare és cantant, i té una cançó que parla una mica d'això, Ah, sí? Sí? que es diu Viu i deixa viure, i el grup es diu Roxor, vale? Està a Spotify. Fes Però publi, fes publi. Que guai, jo no sabia això. Que fuerte, no Però sé. és un grup de fa molt de temps, Seu eh? pare. Que fort, no. S'ho va dir molts de cops, Què dius? No, mai això. Però perquè t'ho he dit a tu, poder. No, no sé. Tia, no, bueno, és igual, jo crec que molta gent del que ho sap. Potser no ens coneixem tant com Això és el pensàvem. que escolteu. Sí, potser no ens coneixem tant com Perdona, pensàvem, Júlia, noies. no. Heu pensat mai en portar algun tipus d'arma en el bolso en cas de... Ah, o sigui, no miro ningú, però... Vale, per fer-ho més normal i que no es noti qui ha mirat, jo he pensat en l'espray pimienta. Sí. M'ho han No recomanat. portaria mai una navalla. Jo tampoc, la veritat. Jo tinc l'esprai, però no el faig servir, el tinc a casa, no sé per què. I després, tipus les claus, això sí que és la de sempre. Però l'esprai sí que el tinc, però no l'he fet servir mai. No, vull dir que jo porto un amuleto, saps? Vull dir... és que no vull dir-ho perquè m'apunen. Sí, porto... Portes Sí. una arma de defensa personal? Sí, ja però està. perquè jo realment, en la ciutat que visc, jo tinc por. I per tot el que...
vulguis o no, hem passat, jo tinc por de sortir al carrer sense res. O sigui, que Sobretot sent dona, sí. que l'hagis de portar ja és motiu suficient. O sigui, que tinguis por i hagis pensat en portar-la ja és motiu suficient per portar-la. Sí. És el que vull dir. Sí. Totalment. Però no per això, en plan, no voy a dejar de llevar-la. A mi el Ja, que ja, sí, sí. me fa por de portar coses així és que se pugui utilitzar a la meva contra. Exacte. En plan, crec, a part de que tampoc soc una persona que no té gaire por, puc aguantar molt, soc molt valenta i tot el que tu vulguis i no, si dintre de la por no tinc por, me fa por que se'm pugui posar en la contra. Prefereixo anar jo sola i jo puedo con todo, en plan, poder jo sola. Buah, jo és que crec que no. Jo no puc, Jo ja... De veritat que físicament t'aixafen. Vull dir... Això és veritat, No, però jo també crec que jo sóc més partidària. Bueno, no sé si toca aquest tema. En plan, prefereixo, mira, fes el que vulguis, no em forço, a no ser que me forci i m'acabin regirant, me facin més mal. A vegades és millor. No, la meva opinió, No t'interessa. És millor, prefereixo deixar-me, que em facin el que vulguin, a forçar i que me facin més mal a l'intentar marxar. Però perquè també vas, en plan, te pots quedar bloquejat en aquella situació. No, i és òbviament, a part quedes bloquejada, En plan, no puc fer res, què faig? Si m'intento defensar no podré, llavors Per això, acabes acceptant. per això prefereixo en plan, quedar-me quieta, intentar fer alguna cosa, treure una navalla, treure l'espray pimienta, que no ho faci bé i de cop ell me deixi cega per tota la meva vida. Això és el que em fa por, per això prefereixo anar No. més de m'has de matar. Anar esperant que no passi res, ja està. Clar. Buah. Jo és que tinc clar que si ara algú m'ataca, jo lo mato, en plan... Jo tengo mi arma, yo me defiendo. Tia, perquè te la pot treure en qualsevol moment. Jo ho intento. Tia, però és que Lluito. és pitjor perquè ho intentes, no és que ho faràs. No tens ni puta idea de fer-ho servir. Sí, No, saps- clar, jo ho aquella intento. persona no Ai, saps no, qui és, jo ni d'on crec ve, que ni Me res. sentiré millor si sé que ho he intentat. Tu creus? Sí. Jo prefereixo no intentar-ho que no quedi amb un braç trencat que Igual. intentar-ho amb el braç trencat. No. Uf, no. No sé. Soc molt valenta, tia, però a vegades soc listo. Haig de ser listo. No sé si és seguir. Si ell pot amb mi, tia, que intentaré... No, fora. Bueno, això depèn de Home, cada de- experiència personal que tinc cadascú. Sí. Clar, això és evident. Teniu una dona referent que us inspiri molt en aquest sentit? La Taylor Swift. Sí? La amo. Sí? En Sí, sèrio? em fa sentir superempoderada, No però Taylor perquè Swift, tio, tu, que fort. està per mi. Tia, Vale, primer no... Si sempre estem parlant d'això i mai diu res. però què dius? Tia, amb l'últim noi que vaig estar odiava la Taylor Swift i sempre estàvem en plan... Vale, pues red flag, ja està. Sí. No, però en plan, per mi que rebi tant de hate constantment i que ella estigui igual d'empoderada és que la amo, és la millor del món. Tens tota la raó. Sí, és que s'ho mereix tot, ja està. Ja està. És que és l'única tia al món que le rezo a todo. Mira, us donaré un mini tema aquí, que no fa falta que el tractem perquè és super extens, però només fixeu-vos en els shows que ha de fer una dona en el món de música, Uau. quan un home es pot pujar amb una guitarra Ja està. i cantar, que me sembla perfecte, que ho fa superbé, jo sé la seva fan número 1. Però després, elles han de fer tot aquest show, tot aquest espectacle, ballar, cantar, mentre I vigila com ballen, perquè si després no els I hi sembla vigila bé. que no s'equivoquin. Mireu amb I l'Aitana si el no, que va passar. I si no ho fan això, I vigila que cuidado, no s'equivoquin i no faci malament. O sigui que això és un altre tema molt extens, òbviament, però només que es fixin i reflexionem sobre, en aquesta indústria, sobretot també com es fa tot. Sí. I de dones empoderades, jo diria la meva àvia. Tope. Sí, que personal, no, però Sí, m'he posat molt personal, no sé. Una dona. Una dona, vale. per eso. No sé, perquè és el primer contacte que tinc de femení, així. Jo segurament diria la Beyoncé, perquè tu també l'altre dia m'has com... Sí, és que la Júlia és tan Beyoncé. Sí. I també la Kate Moss, La que és Kate aquesta Moss, tens model molta d'aquí, raó. m'encanta. Sí, Uau. l'adoro. Jo crec que totes És les com- dones famoses, és que totes, a mi... Sí, és que són les em reines. dius una i me representa. M'encanten. No. Hi ha dones, com hi ha homes, Com a hi ha tot. homes. I tu, Aina? Buah, jo és que ara no em ven... Bueno, sí. Bueno, Sí, què? Sí, què? Vols que contesti? Bueno. Sí. Bueno, no sé. No, que de famosa jo diria, jo sóc Billie Eilish totalment. Ja, ho anava a dir, faltes tu, no? Falta la teva Billie Eilish. Falta la meva Billie Eilish, que la posaré un poc com en Harry Styles, però bueno. Jo Billie Eilish totalment. A vegades m'oblido que ets directioner, tio. Soc direccionar, ja ho sé. Sí.
Què faríeu si no visquéssiu en una societat masclista? En plan, seguiríeu igual, actuant igual? Crec que no sé respondre't la pregunta. Buah, jo no. Faria les coses com, literalment, en plan, com me sortissin fer-les. O sigui, no me repensaria les coses. O sigui, literalment, sortiria al carrer de nit, saps el que vull dir? O sigui, podria sortir de festa sense preocupar-me de què fer. O sigui, és treure't problemes de sobre. De, vaig bé, vaig no sé què, vaig de nit, puc anar no sé on, m'han de portar, m'han d'acompanyar... És treure't problemes. Viuria sense problemes. Sí. Ja està. Jo no portaria una navalla. Exactament. Increïble. Perdó. S'ha quedat molt Això bé. ho guardes. Això ho poso. Sí, igual. O sigui, Talla'm això i ja està. és com que no me preocuparia tant per les coses perquè quan estàs rodejat de dones és com et sents segur. Molt Barbie, m'acaba de sonar. Molt Ai, que guai. Com serviu? Feel the rain when you're skin. Com serviu totes avui? Estem servint Sí, no, molt estem de servint molt de Avui servim cony. massa, jo crec. I avui hem servit tant que podem sortir de festa, no? Us venim amb nosaltres sortint de festa? No, és broma, és vale, és vale. conya. En plan, ja està. Fin. Tanquem ja el... Ja Tio, està, no? podem aconseguir tancar un podcast bé, sisplau? Vale, va, fem-ho curat. Tanquem bé. Bueno, moltes gràcies per venir, noies. Gràcies a vosaltres. Estem molt contentes de que un dia de la vostra vida ja no estigueu a darrere càmeres, estigueu a davant de càmeres. I Molt res, xulo. us ha agradat l'experiència? M'encanta. T'ha A mi ja em encantat? faig un podcast sola, jo. A classe ja em faig podcast sola. O sigui. Un altre dia, si vols, et tornem a convidar. Vale, vale. El tema ha quedat molt Sí. obert. Sí. El podríem un altre dia acabar, si ha agradat. O i si no ha agradat, doncs bueno. Pues ho farem igual, no? Sí, la veritat és que el Per farem igual. enganyar-nos. L'Aina està còmoda, has acabat còmoda, no? Jo vull demanar perdó per les coses rares que he fet perquè estava molt tensa. O sigui, No cal, Aina. Ho has fet tot molt bé, Aina. No passa res. Per No passa aclarar-ho. res, Aina. Ho has fet molt Et bé. perdonem. Gràcies. No sé. Que làstima. No sé. Bueno, molt xulo, no? Molt xulo, no? Sí, Molt no? xulo, molt xulo. Ens Gràcies a veiem tots. a Ràdio Salrà. Ens veiem demà. Sí, a Ràdio Salrà a les 12:30. I el pròxim divendres amb el nou capítol. Adéu. Feliç dia de la dona. Feliç dia de la dona, és Feliç dia de la real. dona. Que maco, feliç dia de la dona, dones empoderades. Feel the rain when you're skin, no one else can feel it for you. Quina hora és? No one else, no one else.